Estaba también a una reunión y su pico de aquí para aparcar. Una locura, así que a mano de pico pasa. Ves poniendo que no se puede aparcar tú. Y ahora lo pagas tú. Bueno, un any més estem aquí a una exposició que es fan moltes al poble ara, una cada mes, tenim una casa de cultura que esteu convidats a venir també a gaudir d'elles, no? De fet hi ha una en marxa, però aquesta exposició sempre és diferent. Diferent perquè neix de molts anys de treball, en aquest cas, pel senyor Pallarès i tots i totes vosaltres que col·laboreu a aprendre, no? Alguna cosa enseñará, digo yo. Llavors, Son muy tontos, ¿eh? Pero bueno. Yo creo que tenía una sort Son muy tontos. una sort important diferent de poder gaudir del mestre Pallarès, encara que aquí està lluitant i ensenyant tot el que sap. I la veritat és que sempre que venim i podem gaudir d'aquesta exposició es denota que fan una bona feina, encara que jo penso que no, però també s'ha de dir que s'ha de felicitar, d'agrair als teus alumnes que també donen suport a la teva qualitat d'ensenyança i a la teva vida al món de la lectura i aprendre. Així que tothom teniu una vàlua. Moltes gràcies. Això passa gràcies. Moltes gràcies, alcalde, per estar aquí, per venir i per aquest ànim que em dona sempre. Què tu tens? No, escolta, A veure, aquí parla el mestre. jo el que haig de dir és que això, aquest any, sempre, però aquest any especialment, és una exposició magnífica. Ho veieu? Mireu-la. És una exposició, no, de veritat, és una exposició sensacional. Els alumnes, mira, aquí els tens, com si fossin innocents. Som innocents. Els diners ja som Son tontos inocents. Bé, escolta, estic molt content, estic molt agraït als jardins i a l'Ajuntament perquè ens esteu ajudant molt dintre de les vostres possibilitats. Bé, jo només puc dir que estic encantat. Nosaltres també estem aquí i puguis tirar endavant. Sí. Aviam, aquí et sembla que alguna cosa? No, No, jo no, tu. és un home. No, tens que... És un home. Vinga, tu de la fe i talla. Más cerca que se queda. El mestre, i un trosset te la quedes tu i si algú vol un altre, anirem tallant. Moltes gràcies. Molt bé.